Hola, no vull pam. Haig d'apretar el del mig. Ara ja està gravant, ja està gravant. Farem en aquest aquí, Va, vinga. El gravat, Què? el tio et va dir que no vol sortir gravat, Sí, doncs, grava de més avall, no cal que el gravis. Grava'm a mi. No. Sí, no, la idea és només gravar-te'n a tu, que no surti ell, però... Hola, no vull pagar. Només et graven a tu, ell no el gravo, Molt bé. Després també li diré que jo tinc tota la solidaritat amb els treballadors de Verdi. Que no gasta. Ja em s'imposa... Perdona, em pots posar verd el semàfor? No me den el permiso. Vale. ¿Vale? Estem esperant que realment es posin el... que autoritzin el treballador no en té cap culpa. No? Això. Verd, gràcies. Vinga, no em pagat. Ara haurem de... Vinga. No hem pagat tu. Aquests són una colla de lladres. Aquests són el pobre treballador, no. El treballador diu que treballa, però fa més de 40 anys que existeix l'autopista, està més que pagada la infraestructura. El que estem pagant són infraestructures d'altres bandes que no ens toca pagar a nosaltres. No? Vinga, a córrer. És la primera vegada que ho faig, no pagar. Vinga, salut. Espera.